Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió, sessió d'autoproducció compartida en blocs de pisos. És un cicle de sessions informatives que hem estat fent des de l'Ajuntament, des de principis d'any, abril-maig vam fer unes i ara fem unes, hem fet tres més aquesta setmana. Primer de tot, abans de començar hem de comentar que la sessió serà en català, si hi ha qualsevol persona que li costa entendre una mica cap problema en preguntar, intentarem anar lents per explicar perquè quedi tot ben clar. I també sapigueu que avui es gravarà la sessió, llavors si hi hagués alguna persona que no vol sortir o li fa cosa, no hi ha cap problema, ho tindrem en compte, que ens ho digui, ens ho comenti. I a l'hora de penjar-ho ja ho tenim en compte. En línia amb el que comentava al principi, aquestes sessions estan enfocades a l'estratègia de l'Ajuntament en la promoció d'energies renovables i transició energètica. És un dels objectius que hi ha, que té a l'Ajuntament, i volem caminar firmament cap a això, arribar a la ciutadania, informar, que tot quedi ben clar, què es pot fer. I llavors, per això vam creure que unes sessions informatives sempre són molt importants, no? De manera que puguem preguntar, puguem tenir aquest espai de trobada i puguem reflexionar i entendre com funciona tot això. La sessió d'avui està encaminada a presentar què és això de l'autoproducció, què és això de posar-se plaques en blocs de pisos o l'habitatge on vivim. Però avui també, hi ha una diferència de les primeres sessions que vam fer a l'abril-maig, i és que avui comptarem amb una sessió, un cas pràctic de veïns d'aquí de Sant Feliu que han dut a terme una instal·lació i ens podran explicar de primera mà com els ha anat i així poder fer les preguntes que calgui perquè ho tinguem en compte també quan us poseu. Finalment volem també comentar que dins de l'Ajuntament també està impulsant una comunitat energètica que segurament haureu sentit de parlar, i el que està passant, hem observat que s'està confonent autoproducció compartida, posar-se plaques, amb la creació d'una comunitat energètica. Veurem que no és el mateix i podrem veure quines diferències hi ha i quin paper tindrà l'Ajuntament en aquest sentit, en el desplegament d'una comunitat energètica i l'impuls aquí a nivell local. Llavors, passem a l'acció. Avui estarem entre el Jordi Pedrol i jo, que hem estat preparant aquestes sessions, i juntament també amb la Montse Díaz, que també va ajudar molt, i la Dolors. Llavors, anem al gra. Som-hi. Jo, si em permeteu, em posaré de peu i em explicaré. Ja que ell no es presenta, el presento jo. Ell és en Roger Reixac i és el tècnic de transició energètica. Val? Vinga, endavant, Roger. A veure, sí, s'escolta bé. També comentar-vos que la sessió, avui es gravarà i a més també pengem la presentació aquesta. És més que res per si teniu la necessitat de fer fotos, que en podeu fer totes les que vulgueu, però igualment tindreu el material penjat a la pàgina web, després us ensenyarem on el tenim penjat. I som-hi. La sessió introductòria, per explicar-vos en què consisteix l'autoproducció compartida, avui veurem, ho explicarem, el funcionament, quines parts té, com ho veurem també reflectit a les factures de l'electricitat, de llum, veurem les bonificacions que té l'Ajuntament i els tràmits i els passos a seguir. Llavors començarem amb què és l'autoproducció, però volem donar també unes indicacions perquè és important que ens instal·lem plaques, però hem de començar comentant-vos que el més important sobretot és l'eficiència i la reducció de consums. Val? I a partir d'aquí
que sapigueu que hi ha uns ajuts en temes de rehabilitació que ho podeu trobar a la pàgina web de l'Ajuntament i són importants perquè el tema de rehabilitació hem d'entendre la nostra llar com un espai, una caixa que hem d'evitar que entri fred o a l'hivern o calor a l'estiu. Llavors la rehabilitació és clau, és essencial per reduir la demanda energètica a la nostra llar. Però avui no ens extendrem amb això, simplement un comentari perquè el tingueu en compte i podeu doncs, continuar informant-vos a partir de la pàgina web o preguntant el que calgui. Llavors, nosaltres sempre comencem amb conceptes bàsics, conceptes fonamentals que ens ajudaran també a seguir la sessió d'avui. Una de les diferències que volem destacar és la diferència entre potència elèctrica i l'energia elèctrica. Això ens passa normalment quan ens posem a explicar què és qualsevol tema sobre factura de llum, el rebut, cultura energètica, doncs hem de poder diferenciar-ho. La potència és la quantitat d'electricitat que s'utilitza o es produeix en un moment determinat. És com si parem el temps i en aquell moment mesurem quina és la quantitat d'energia elèctrica que hi ha que s'està utilitzant. Es parla d'energia elèctrica el tema de potència és en un moment, l'energia elèctrica és la quantitat d'electricitat que s'utilitza, es consumeix o es produeix en un període de temps determinat. Sempre hem de contemplar si és un minut, una hora, un dia, un mes. Nosaltres el que veiem a les factures que ens arriben, doncs veiem sempre el consum elèctric, no? Els quilowatts hora, les unitats és en quilowatts hora, també pot ser en watts hora, en gigawatts hora, megawatts hora. Llavors, sempre que parlem de consums, pot ser d'un aparell elèctric, no? Que consumeix durant un període de temps, o l'energia que produeixen unes plaques fotovoltaiques durant un període de temps. Normalment, quan ens fan un pressupost, una instal·ladora, ens informen sobre la quantitat d'energia elèctrica, la producció que hi haurà en un any. Llavors, ens ho han de donar en quilowatts hora. Per altra banda, la potència, doncs, el que comentàvem abans, en un moment determinat. També, quan pensem en potència, ens ve la potència contractada. És un altre terme. La potència contractada és aquella que nosaltres fem amb la comercialitzadora i distribuïdora, ara la diferència, conforme serà la quantitat d'aparells que nosaltres utilitzarem a casa a la vegada, instantàniament. Ho hem d'entendre d'aquesta manera, és a dir, nosaltres ens comprometem a no sobrepassar la potència contractada, no, ens comprometem a no utilitzar més aparells elèctrics en un moment determinat. Sempre que ens saltava el comptador és perquè ens havíem sobrepassat la potència elèctrica contractada. Ara amb els nous comptadors sempre permeten un marge que ens podem passar, no hi ha problema, però bueno, si fos el cas, doncs l'únic que hem de fer és apagar els aparells i anar al quadre, interruptor, baixar i tornar a pujar. Fins aquí s'ha entès bé la diferència entre potència elèctrica i energia elèctrica? Doncs som-hi. També destaquem una pàgina web que és gratuïta, hauria d'estar a l'abast de tothom, tothom l'hauria de conèixer. Heu sentit a parlar d'aquesta pàgina web de distribució? Aquesta pàgina web és una plataforma que va treure la distribuïdora, en el cas de Sant Feliu és Endesa Distribució, i llavors ens permet veure totes aquelles dades que recull el nostre comptador. Per tant, us convido a que aneu a aquesta pàgina web, creeu el vostre compte, ha de ser la persona titular del contracte i sobretot i comenceu a mirar-la i a veure. Nosaltres tenim una formació de fet on expliquem amb detalls com funciona i què es pot veure dins d'aquesta plataforma, però la volem destacar perquè ens ajuda també a entendre moltes coses. Ens ajuda a entendre, per exemple, l'energia que hem consumit durant un dia o l'energia que consumim al llarg del mes. Podem veure cada dia quants quilowatts hora hem consumit, podem veure dies que els dies que hem consumit més, els que menys. És molt interessant i molt necessària i també es pot veure la potència instantània que tenim en aquest moment. Aquest quadre d'aquí, si cliquem, el comptador va registrant dades cada 15 segons, cada 10-15 segons. Llavors nosaltres si cliquem allà a consultar comptador ens dona l'última lectura.
Per tant, si nosaltres li donem un cop, tenim tot apagat, o la nevera, apuntem la potència que està llegint ara el comptador, i si encenem un aparell elèctric, ens ajuda a veure quina és la diferència d'aquest aparell elèctric, què és el que està consumint aquest aparell. És molt interessant per fer auditories, per veure quan consumeixen els nostres aparells, i us animo a que ho intenteu. I després també hi ha un recopilatori de les potències màximes que hem assolit amb diferents en els mesos anteriors. Llavors, de què ens serveix aquesta gràfica? Doncs podem veure si la potència contractada està per sobre o per sota dels nostres pics de potència. Aquestes columnes són els pics de potència, i si veiem que els pics de potència estan per sota de la línia, de la potència contractada, aquesta línia és la potència contractada, doncs vol dir que encara tenim marge per poder baixar la potència contractada que tenim a casa. També expliquem el funcionament del mercat, o sigui, del sistema elèctric, com funciona. Aquí hem d'anar passant, veiem que tenim la generació, les plantes de generació, que actualment ens trobem amb un sistema centralitzat. Trobem ja en general grans centrals de producció que envien l'energia elèctrica cap a llars, punts de consum, edificis de l'Ajuntament, empreses. Val? Llavors, anem passant, està la xarxa de transport, que són les xarxes d'alta tensió, que són de Red Elèctrica d'Espanya. Després també tenim les xarxes de distribució, que en el cas de Sant Feliu, com hem comentat, són d'Endesa Distribución, que a Endesa ja veurem que hi ha altres empreses, val? Les comercialitzadores, i després estan els punts de consum, l'ús elèctric. Val? Trobeu a faltar algú aquí? Quina gent faltaria aquí de les que hem comentat? Generació local. Amb plaques fotovoltaiques, per exemple, l'autoproducció, ben vist, que no ho hem posat, que és el que es començarà a desenvolupar fins ara, però sobretot ara el que no hem situat encara és les comercialitzadores, que són les que s'encarreguen de virtualment doncs, comprar-los l'energia a partir de les estimacions de consum, doncs s'encarreguen de comprar-los l'energia elèctrica que necessitarem, i després a final de mes doncs, ens la facturen ens ho facturen, no? Molt bé, doncs comencem amb temes d'autoproducció. Principalment els elements que caracteritzen l'autoproducció és els panells fotovoltaics. Val? Cada edifici, cada llar, cada habitatge necessitarà, se'ls ha de fer un estudi i han de veure doncs, la quantitat de plaques fotovoltaiques que permeten. També està l'inversor, que és el que transforma l'energia de corrent continu a corrent altern. Aquí no està, però volem destacar sobretot els comptadors. Val? Els comptadors són els que manaran després a l'hora de comptabilitzar els quilowatts hora. Fins a dia d'avui doncs, tenim molt clar els comptadors elèctrics a la nostra llar, els comptadors de consum, però amb l'autoproducció compartida s'afegeixen també els comptadors de generació. Tothom que vulgui instal·lar-se plaques fotovoltaiques i vulgui compartir l'energia, és a dir, dos punts de subministrament o més, a partir de dos, serà necessari aquest comptador de generació que rebrà directament els quilowatts hora que va enviant les plaques o l'inversor, i a partir d'aquí doncs, va registrant la producció real de les plaques. Llavors, important també, nosaltres o el que se sent, el que acostumem a escoltar és autoconsum, val? Però nosaltres, com ja heu vist, utilitzo a vegades autoproducció, autoconsum, i m'agradaria fer la diferència, perquè autoproducció és tota la quantitat d'energia elèctrica que s'està produint a les plaques fotovoltaiques, però després hi haurà una part que autoconsumirem, és a dir, serà per al consum propi, i hi haurà una altra part que seran els excedents, el que s'anirà per la xarxa de distribució. Llavors ens agrada remarcar aquesta diferència, perquè no tot el que s'autoprodueix va directe a autoconsumir-se, sinó que hi ha una part que són els excedents que se'n van a xarxa. Llavors, per entendre-ho de forma més fàcil, doncs una llar, un habitatge unifamiliar, on les plaques fotovoltaiques generen electricitat a corrent continu,
i per això ha de passar primer a l'inversor, s'encarrega de transformar l'energia en corrent altern i aquest és aquesta electricitat, aquest tipus d'electricitat és la que s'utilitza o utilitzen o consumeixen els aparells elèctrics de casa nostra. Val? Llavors, a partir d'aquí doncs, utilitzen els aparells i la que no necessitem se'n va cap al comptador i cap a fora a la xarxa de... O sigui, segueix el circuit invers del que fa normalment l'energia elèctrica que nosaltres acostumem a utilitzar des de la xarxa de distribució. Val? Llavors, ara anem a un cas ja de blocs de pisos que en principi és el que més es veu a Sant Feliu. D'aquí, deixeu-me preguntar quantes persones viviu en blocs de pisos? Ja, bueno, avui som majoria, és que justament l'altre dia va coincidir que hi havia molta gent d'habitatges llargs, però bé, si s'entén l'explicació d'això és el mateix, és l'únic que es simplifica molt més és l'autoconsum en habitatge. Val? Llavors, nosaltres el que passa en una instal·lació d'autoproducció compartida amb blocs de pisos és que les plaques fotovoltaiques generen electricitat, van cap a l'inversor, corrent altern i se'n van al comptador de generació, que és el que en general normalment el 99% o quasi tothom té el comptador de generació també de propietat de la distribuïdora. Endesa Distribució és el que és l'empresa que s'encarrega de posar el comptador de generació i va rebent les dades de producció d'aquestes plaques. Llavors passava el comptador de generació i després doncs, cada comptador de consum de cada habitatge i fins i tot la comunitat, en aquest cas hem posat que hi ha 4 habitatges més una comunitat, doncs van consumint i el comptador de consum doncs, va també enregistrant el que s'està consumint hora rere hora. Val? En el cas de que hi hagi més producció que consum de la majoria, doncs, els electrons, l'electricitat, llavors s'abocaria a xarxa. Per entendre-ho d'una manera fàcil, El món de l'electricitat és bastant complex, però d'aquesta manera és el més resumit i més simple i més fàcil. Val? Llavors, bueno, fins aquí es va entenent. Llavors, ara el que veurem és com es veurà a les factures d'electricitat. Bueno, abans d'això, hem volgut posar un quadre aproximat, però no feu gaire cas d'aquestes dades perquè són molt relatives. Tot depèn de les obres, dels preus que hi ha en cada moment i òbviament com qualsevol producte, el menjar inclús, doncs va evolucionant amb el temps, no sempre tot té el mateix preu. Però el que hem pogut anar a veure i el que per això hem anotat les dates no, de pressupostos diversos que vam obtenir, doncs vam anotar les dades respectives. Potència pic, depenent si hi ha moltes plaques, doncs, bueno, el cost per potència, nosaltres el que fèiem era dividir el cost total del pressupost dividit per la potència que es pretenia instal·lar. Llavors els costos per potència acostumaven a estar entre 1,2, 1,3 fins a 1,9, 2 euros al watt pic. Però sí que és cert que últimament hem començat a veure per tema de recursos, perquè de materials que estan augmentant certament el cost, doncs també hem arribat a veure pressupostos de entre 2-2,7 euros al watt peak. És més que res perquè tingueu una idea. I insisteixo, és molt relatiu que us expliquin bé què incorpora el pressupost, perquè clar, cada instal·ladora tindrà les seves, els seus serveis, el seu material, i res és igual, no és el mateix el menjar que comprem en un gran supermercat que el menjar que comprem en un petit comerç. Doncs el mateix passa amb una instal·lació de fotovoltaica. Som-hi doncs. I ara és quan comencem a entendre no? El que realment ens interessa, com veurem reflectit a l'autoproducció compartida en les nostres factures. Som-hi. Doncs aquí posem un cas de, bueno, el que hem vist abans, no? El bloc de pisos, que es tracta de, doncs, això, que han decidit per fer una autoproducció compartida on el repartiment serà a parts iguals. Com que hi ha 5 punts de consum, es repartiran l'energia a 20% cada punt de subministrament. És un cas hipotètic, Això es pot decidir de la manera que es vulgui. Per exemple, si hi ha
algun habitatge que inverteix més en les plaques perquè suposadament té més consum, doncs també podria ser que l'habitatge 1, per exemple, tingui un coeficient més elevat, però és important que la suma dels coeficients sempre doni 1, és a dir, sempre hem d'anar al 100%. Algo molt obvi, però s'ha d'anar molt de compte perquè hi ha hagut algun cas que ens ha arribat que per 0,01 la distribuïdora va dir aquests coeficients de repartiment no estan bé, torneu-ho a revisar. També una alerta. O sigui, és 1.000 ha de sumar tot, d'acord? Llavors, l'electricitat produïda a cada punt de subministrament, per exemple, si en una hora es produïssin 10 kWh, perquè veurem que els balanços també es realitzen hora a hora. Val? Això és el que anirà emmagatzemant la distribuïdora, és a dir, qui té el comptador de generació i el comptador de consum. Registra l'energia produïda hora a hora i l'energia consumida hora a hora. Llavors, en una hora, si s'han produït 10 kWh, li tocarien 2 kWh a cada punt de subministrament. Fins aquí, super senzill, fàcil de seguir, sí? Llavors, anem a posar un cas hipotètic. Posem que un dia, un dimarts, de 11 a 12, s'ha produït doncs, 10 kW, sí, el que estàvem parlant, el que estàvem comentant. Llavors, posem que cada punt de subministrament ha consumit diferent, no? La comunitat ha consumit 2 kWh durant aquella hora, l'habitatge 2 ha consumit 10, l'habitatge 2, 2, el 3, 1, val? Cadascú ha tingut un consum diferent. Val? En aquesta taula veurem l'energia consumida, que és el que us estava comentant ara, l'energia solar que correspon a cada punt, val? A partir dels coeficients de repartiment i l'energia que s'ha produït. Aquí veurem l'autoproducció solar consumida, que seria l'autoconsum real. Val? Ens fem una mica embolic, però més o menys es va seguint. És a dir, el que em toca, el que he autoconsumit jo. Llavors, després estaria el consum de la xarxa, és a dir, si hem necessitat més energia elèctrica durant aquella hora, doncs s'absorbeix de la xarxa elèctrica. I després, autoproducció solar excedentària, que la posem en negatiu, és el que aboquem a xarxa, i bueno, els excedents. Llavors, veiem que per un cas que ha consumit 2 kWh en total i li corresponien 2 kWh, doncs l'autoproducció solar també serien 2, de la xarxa no hauria res i l'excedentària no hi hauria res perquè tot. L'habitatge 1, interessant, 10 ha consumit durant aquesta hora. Doncs què passa? Que l'energia que li corresponia són 2 kWh, això està clar, l'autoconsumida són 2 i després consum de la xarxa, és el que m'ha agafat la resta, els 8 kWh restants. D'acord? I després podem veure que l'habitatge 2 és igual que la comunitat i l'habitatge 3 té un cas especial. Què passa aquí? Que només ha consumit un kWh, no hi havia ningú a casa i només hi havia la nevera i algun stand-by. Doncs un kWh li corresponien 2, però només ha autoconsumit un i l'altre l'ha abocat a xarxa, seria els excedents. Doncs es veurien allà, almenys un aquell. Val? Llavors, continuem. Aquí ens aniríem doncs, a veure com serien els balanços, no?, per aquesta hora, suposant també, estem fent hipòtesis, que el preu de l'energia en aquesta hora era 0,38 euros al kWh, el preu de l'energia solar autoproduïda 0, és a dir, el que produïm no ens costa res, i el preu que ens recompensen, no, per energia excedentària està a 0,198. Això és el cas que fins a dia d'avui hem vist més elevat, però normalment estan més baixos. Normalment s'acostuma a compensar a 0,15, 0,12, depenent la comercialitzadora, depenent l'empresa elèctrica que nosaltres tenim contractada. Llavors, què passaria després? Doncs que la comunitat no li ha costat res durant aquesta hora, no ha de pagar res. A l'habitatge 1, com que tenien aquells 8 kWh, els ha hagut de comprar i multiplicats pel preu, doncs durant aquella hora
El cost d'aquella electricitat de xarxa suma 3,04 euros. I després l'habitatge 3, que és l'interessant, seria menys 20 cèntims, que és el que ens dona la comercialitzadora que tenim contractada per haver abocat el quilowatt hora aquell que teníem d'excedent. Sumi? Val, no us espanteu, és una taula molt gran però fàcilment comprensible. Aquí el que després va passant és que la distribuïdora va fent tots els balanços de totes les hores del període de facturació. Aquí hem posat unes quantes hores, però el que van recopilant és totes les hores del dia i les van emmagatzemant perquè a final de mes doncs, enviï les dades a la comercialitzadora que nosaltres tenim contractada, que és el que fan exactament avui amb el consum, van recopilant les del consum i ho envien després a la comercialitzadora. Llavors aquí es veu no? L'energia total consumida a l'habitatge, que és el que va comptant el comptador de consum. Val? Després l'energia solar generada per plaques, això és el total, la que toca al punt de subministrament que estem analitzant ara, l'habitatge 1 en aquest cas, val? El que li tocava, veiem que les línies aquestes, les files, estan en groc, per què? Perquè aquí és on hi ha l'energia excedentària, val? I és on es va sumant amb l'energia excedentària doncs, els excedents que hi haurà en total, val? Un cop fet tot el sumatori, a final de mes. I bueno, llavors això es va enviant juntament doncs, amb l'energia consumida també, o sigui, el que tocava d'energia consumida de xarxa, i l'energia solar excedentària que hem abocat. És complex, això no ho veurem nosaltres, bueno, sí que tenim l'opció d'anar-ho veient, un cop tinguem la plataforma de distribució que allà es van emmagatzemant totes aquestes dades i per això ens pot ser bastant útil a l'hora de veure doncs, els balanços que ens va facturant més rere més la comercialitzadora. Val? Llavors a final de mes és el que tenim, la factura i volem destacar doncs, tres casos. Val? Primer fixem-nos en abans de l'autoproducció. Tenim una potència contractada, 4,6 kW, el temps de facturació de 30 dies, el consum que hem tingut pel període 1, normalment a les, bueno, tenim contractats bueno, tres períodes de consum, no? El P1, el P2 i el P3, que el P1 és el més car, el P2 el pla i el vall és el P3, el més barat. Això ho tenim controlat, els períodes horaris, com funciona tot això. Doncs, bueno, són, o sigui, en aquests períodes són l'energia elèctrica que s'ha consumit o s'ha generat a cada hora. D'acord? Llavors, abans de l'autoproducció, què passava? Que nosaltres de la xarxa estem comparant amb les mateixes, en principi amb el mateix consum, vam consumir 100, però tot de la xarxa elèctrica. Per tant, vam pagar 32,45 per l'energia, és molt poquet, no sé si algú realment arriba a 100 kWh al mes, sabem que és molt poc, però és per després també entendre-ho d'una forma més clara. Després la potència utilitzada, que això depèn de la potència que tenim nosaltres contractada, els 4,6, per el preu que té la comercialitzadora pel terme de potència, l'impost d'electricitat, el lloguer del comptador i l'IVA, que aquí està el 10 però ara ja va baixar 5, el 5% per tots aquells habitatges, punts de subministrament per sota de 10 kW de potència contractada. Sí? Llavors amb tot això teníem una, que la factura ens arribava a 50,49 euros, clar, també el preu estava molt elevat, era amb el preu d'abans, i bueno, amb els preus bastant elevats dels mesos anteriors, llavors a final de mes, si tots els 12 mesos fossin iguals, acabaríem pagant 605 euros. Després ens aniríem al cas 1, destacar la quantitat d'energia que estem autoconsumint. Val? Llavors, de l'energia solar autoconsumida que han produït les plaques i que hem utilitzat, doncs hem utilitzat 50 de l'autoproduïda i 50 de la xarxa, és a dir, continuem consumint 100 kWh, val? Com el primer cas, però només hem autoconsumit 50 i ens tocaven 60 en veritat durant aquest mes. Val? Això ho posava aquí, energia solar autoproduïda, 60 kWh.
vale? Que ens tocava a l'habitatge 1. Llavors, què passa amb aquells 10 kWh que sobrants? Doncs energia excedentària que han anat cap a la xarxa i ens els recompensen el preu corresponent. Com canviaria això? Doncs canvia el preu d'energia utilitzada. Ens anem a 16,23 perquè ja no hem agafat tanta energia de la xarxa elèctrica. Ens aniríem també a que ens compensen amb un 98 per aquests 10 kWh que hem abocat a xarxa i després doncs, el preu de la potència hauria de ser el mateix per tots els casos, perquè no hem decidit canviar la potència contractada. Val? Això es manté, ara només volem comparar amb l'energia doncs, què passa si autoproduïm o autoconsumim. I llavors després l'impost d'electricitat baixa perquè òbviament va en funció del terme d'energia en terme de potència, el lloguer del comptador és el mateix, bueno, puja una mica perquè com que ara també estem pagant un comptador de generació, doncs no hem, més o menys va per aquí. I després l'IVA, llavors ens aniríem a una factura de 28,74 i la diferència seria de 21 euros, hem pogut estalviar aquest mes i anualment doncs, mireu, doncs 259 euros en aquest cas que ens hem estalviat. Llavors volem remarcar el cas 2, què passa amb el cas 2? El cas 2 també ens tocava 60 kWh val, durant aquest mes, però què passa? Que nosaltres en les hores de producció no estàvem a casa, llavors hem pogut aprofitar només 10 kWh i la resta, fins a arribar als 100, els hem agafat de la xarxa elèctrica. Val? Per tant, si ens tocaven 60, 50 els hem abocat a xarxa, val? I com quedarien els balanços a final de la factura? Doncs hauríem de pagar més per l'energia elèctrica agafada de la xarxa, 29. És cert que per energia excedentària doncs ens paguen més perquè hem abocat en comptes de 10, 50 i llavors, però el balanç final com acaba la cosa? Doncs que a final de mes paguem 33 euros. Val? Llavors anem recuperant o amortitzant la instal·lació però d'una manera més lenta, és a dir, hauran de passar més mesos, més temps per aconseguir estalviar el suficient i recuperar la inversió de la instal·lació. Amb això, quina conclusió traiem? Doncs que és important que la instal·ladora també intenti mirar, s'ajusti al perfil de consum, tot i que veiem que poques instal·ladores ho fan. Demaneu, val? Això es pot demanar, vosaltres li dieu que teniu la pàgina web de distribució i a veure si us poden fer un ajust en base al vostre perfil de consum real a casa vostra. Val? Ens trobem, com a reflexió, ens trobem que moltes instal·ladores van a fer pressupostos com pans, val? Sortits del forn, i és important també que dediquin una mica de temps a al nostre cas i vegin exactament l'energia elèctrica que necessitem a casa. Som-hi. Perdona, jo tinc una dubte. Endavant. Quan dius això, que s'adaptin, és que el repartiment, si tu coneixes el que consumeixes, llavors el repartiment pot ser que no sigui lineal per tots igual, no? Exacte. També pot servir sobretot per això, que després la instal·ladora ens pugui fer una proposta de coeficients de repartiment per cada pis, per cada habitatge, doncs pugui veure el perfil de consum i a partir d'aquí doncs pot doncs mira, pel consum que té cadascú, doncs proposem que habitatge 1 tant per cent, habitatge 2 el que sigui. I d'aquesta manera doncs es pot ajustar més. Això sí, la comunitat doncs està d'acord, ho veu factible. I sobretot això per casos on hi ha bastantes plaques i pocs habitatges. Ja després el que ens hem trobat és que hi ha blocs de pisos que tenen una teulada no gaire gran, llavors l'energia que es pot produir, com que hi ha tants habitatges, doncs és molt poc el que toca per cadascú i llavors ja s'acostuma a repartir a parts iguals. Però bueno, que és important que ho tinguem en compte també i veure que ens ho expliquin una mica també. Això la instal·ladora, que és qui haurà d'analitzar el vostre cas en particular. Sí? Sí, hem fet un apartat després que li dedicarem, però si tal de resum, bueno, ho comentem després, millor. Acabem aquesta part i com que després, però és molt bona pregunta, la deixem per després. Si no ho he dit, però si hi hagués alguna pregunta, aixequeu la mà. Cap problema en respondre. D'acord?
I llavors, ara comentarem el tema de les bonificacions de l'Ajuntament, val? Que, sí, Jordi? Llavors, bueno, la més important, i sempre que es parla d'ajuts i ajuts i què podem fer o com ens podem, com podem això, ajudar-nos en temes econòmics, en temes d'inversió, doncs... Doncs, bueno, són les, diguem que la part més important a l'hora de reduir el cost d'una instal·lació, les bonificacions de l'IBI que ofereix l'Ajuntament. Doncs, les bonificacions, o sigui, tothom que faci autoproducció elèctrica a casa té 50% de bonificació a l'IBI durant 5 anys. Val? Pels 5 anys següents, si ho demanem aquest any, doncs a partir de l'any següent començaran a venir les primeres bonificacions i llavors pagarem la meitat durant 5 anys. És important també tenir en compte la documentació que necessària. Vale. I també comentar que per serveis comunitaris, és a dir, si teniu una comunitat, viviu en una comunitat on només es posaran plaques pels serveis comunitaris, aquí el que s'emporta cada habitatge doncs, són el 5% de l'IBI. Cada propietat, doncs, això, el 5%. Si només l'autoconsum va directe a un punt de subministrament, que és els serveis comuns. Llavors, Sí. Però ja, això no depèn de la quantitat d'habitatges que hi hagi en aquell edifici? És un 5% independentment de si són 5 habitatges o 30? Sí, o sigui, si una comunitat s'instal·la plaques fotovoltaiques només pels serveis comuns, tots els propietaris tenen el 5% de bonificació de l'IBI. Sí. Independent de la quantitat de veïns que hi hagi al bloc, eh? Sí, exacte. Okay. I el titular de la instal·lació? El titular seria la comunitat. I si no fos la comunitat? O sigui, sí. A veure, si un titular és la comunitat, s'entén que aplica el 5% de l'IBI a tots els veïns. Si només, si l'energia produïda va només pels serveis comuns. Sí. Llavors, si el titular no és la comunitat, sinó un particular... És el 50%. O sigui, estem parlant d'un habitatge unifamiliar, eh? No, estem parlant de una instal·lació que la paga un veí. Clar, si només la paga un veí i només participa un veí... No, perquè aplicaria a la instal·lació de l'escala, a l'ascensor. Bueno, bueno, no hem vist cap cas així encara i bueno, tu Jordi, si vols contestar, però és que no hem vist cap cas en aquest sentit. Llavors, si hi ha la bonificació, corregeix-me Jordi, si els serveis comunitaris tenen autoproducció, tot el bloc, tota la comunitat tindria el 5%. Independentment de qui pagués allò. Clar, perquè després també s'ha de fer un acord de propietats, és a dir, totes les persones propietàries han de decidir que s'instal·la aquesta... Ha de ser majoria. Sí. Majoria simple, sí. Amb majoria simple ja podem tirar endavant. Llavors, per potències... Sí. Dues preguntes. El tema aquest de la majoria simple es refereix només en els serveis comunitaris? No. Per tot. Però si llavors... Hi ha pisos que no estan d'acord amb això i no volen adjudicar-se cap energia que estàs produint, què passa en aquest cas? No participen, no posen diners, però tampoc es beneficien de l'autoconsum. Sí. No. Sí. Que cuando ocurre eso, tienen lo que sí, el vecino tiene que pagar la parte proporcional de la zona de la comunitària. Sí, que llavors amb el seu coeficient de participació doncs hauria d'assumir aquesta despesa. Sí. Quedat clar això? Sí, de què depèn que la utilització sigui només per la comunitat o també per tota la veïnat? De la quantitat d'energia que és capaç de generar aquella instal·lació? No.
Això depèn és una decisió que ha de prendre la comunitat. Si, és a dir, una mica amb el que deia el Roger, imagineu-vos que és una comunitat doncs, que hi ha molt d'ús d'ascensor, per exemple, també podria ser un pàrquing. Si el consum en hores de sol és elevat, té sentit que hi hagi una participació de la comunitat per aquell autoconsum. Però si no és així, és una decisió voluntària que podeu prendre. És a dir, a lo millor en alguns casos no estaria justificat, no està prou justificat si el consum és molt baix. Si el consum és molt baix de la comunitat, és a dir, els llums d'escala ja són leds, l'ascensor es fa servir poc de dia perquè són famílies que potser no dinen a casa i de dia no hi ha gairebé ús d'ascensor, etc. Doncs a millor això és una mica, seria el que ha dit el Roger, si mireu el vostre perfil de consum de la comunitat, dels serveis comunitaris, i veieu que el consum de dia és molt baix, doncs potser no té sentit autoconsumir. Una decisió o una altra, no pot ser una recomanació, no pot ser... Sí, pot haver únicament consum de propietaris a casa seva, podria haver també un únic consum de serveis comuns i cap dels privats o els dos alhora. I en qualsevol dels casos, excepte que sigui només per la comunitat, la bonificació serà el 50. El 5. Si les plaques fotovoltaiques només alimenten serveis comuns, sí, només es beneficiaria un 5%. I aquest 5% aplicaria també als que no hi participin? Han de participar. Tothom. És obligatori participar. Podeu deixar que respongui? Sí. Si en l'acord de finançament el que només es beneficia per serveis comuns paga, si paga, doncs evidentment es pot beneficiar, però si no paga, és a dir, si ella diu no, és que jo no vull ni participar en el servei comú i no vull que se m'apliqui el meu coeficient a l'hora de finançar-ho, però si no vols participar-hi, llavors no et pots beneficiar del descompte, evidentment. Llavors, la titularitat és incompatible, o dit d'una altra manera, la instal·lació seria viable anant al comptador comunitari i de titularitat particular? A veure, si només hi ha un sol punt de subministrament que autoconsumeix, no és necessari el comptador de generació. No, oi? Exacte. Aniria enllaçat directament. Val. Per tant, en aquest cas, no caldria comptador de generació i només es beneficia un punt de subministrament, que és el comunitari. El comunitari, correcte. Sí. Però els beneficis fiscals d'això almenys compensarien el qui ho paga. Si és comunitari, és un 5% i per tant no hi ha més bonificació que aquesta. Vale. O sigui, afectarien a tota l'escala les bonificacions. Sí, però per eficiència només en un 5% de la bonificació. És que si no paguen tota l'escala, llavors només es beneficiaria el qui paga d'un 5%. El qui paga, efectivament. Ojo. Sí? Molt bé, sí. I, bueno, llavors, sí, crec que també seria bo, potser que féssiu esmena al tema que hi ha algunes comercialitzadores que no paguen un excedent d'energia produïda, sinó que permeten fer una mena de bossa virtual, una bateria... O deixem per després això, és que és com que és un de la... Que afecta molt els costos. És interessant, però ho deixem també per després i ho comentem, però molt bona pregunta, eh? Llavors, en temes de, ara que estem centrats en les bonificacions, documentació necessària per menys de 20 kW, una memòria tècnica, ja podem tirar endavant, i per més de 20 kW, projecte tècnic, el registre al RAC i certificat posat en marxa. Bueno, ara veurem que a la propera diapositiva desenvolupa... No, bueno. Aquesta documentació la prepara la instal·ladora? Sí, la instal·ladora us ha d'ajudar a... Però anem a la següent, que aquí posa la documentació ja més... Sí, perquè igualment allò era per tirar endavant
la bonificació, però el que es necessita realment és tota la documentació final perquè ens l'acaben otorgant. No? Llavors, fins que la instal·lació no acaba estar donada d'alta al Registre d'Autoconsum de Catalunya, no hi ha, s'ha de verificar, no?, que està en marxa. Llavors, necessitaríem la cèdula d'habitabilitat, l'Oficina d'Atenció Ciutadana, la còpia de llicència d'obres, per la instal·lació solar hem vist que per potències de més de 20 kW o més, i en el seu defecte el comunicat previ d'obres, el que comentàvem ara, això la instal·ladora ho va gestionant, certificat tècnic final de la instal·lació, on consti sobretot la potència instal·lada i data de finalització de la instal·lació, també l'empresa instal·ladora i el document final del Registre d'Autoconsum de Catalunya, que això és, el registre també estan acostumats a fer-ho des de les instal·ladores. Val? Llavors, amb aquesta documentació ja podríem, en principi ens hauríem de donar el vistiplau per el tema de la bonificació. Si tot és correcte. I llavors ja passaríem a l'ICIO, l'impost sobre construccions, instal·lacions, obres, que l'Ajuntament bonifica el 95% per plaques d'autoproducció. I després, en temes de la taxa per serveis urbanístics, doncs hi ha exempció de la taxa. Sí? Això què és, l'ICIO? És una taxa que s'ha de pagar per obres. Sí, un poc. Impost, sí. Exacte. Un cop es demana la llicència, doncs hi ha l'import d'aquest impost, exacte, estava pensant un altre, però és un impost, i llavors, conseqüentment, doncs, bonificació del 95% i exempció de la taxa per serveis urbanístics. Això aquí s'han fet. Sí, exacte, cada ajuntament funciona diferent. Cal destacar que si us poseu a contrastar amb altres ajuntaments és dels millors. Si Sant Feliu està seguríssim, ho tenim ben controlat, que 5 anys, 50% en 5 anys, és dels millors. Ara anem. Fins aquí tot correcte. Llavors, és un dels comentaris que, bueno, altres ajuts que podem recórrer, però aquests ajuts... Sí, volem ser sincers i comentar que són complicats i dificultosos d'aconseguir. Perquè està la deducció a l'IRPF. Tenim casos de persones que han intentat sol·licitar aquesta deducció, demanen certificat energètic, és imprescindible el certificat energètic abans de la instal·lació i després de la instal·lació, i ha d'assegurar que la instal·lació aporta d'energia renovable o l'energia produïda, doncs un percentatge del consum que té l'habitatge a la llar. Nosaltres ho informem perquè existeix i bueno, estan entre el 20 i el 40% de l'IRPF i poden arribar a ser entre 5.000 i 7.500 com a màxim. Però clar, tot dependrà de la instal·lació i bueno, tenim fons que ens han comentat, després en Ramon que sortirà a explicar el seu cas, doncs ja ens va dir que eren bastant dificultosos. I després els ajuts renovables, que són els famosos Next Generation, que els gestiona l'ICAEN, però que es van obrir aquest gener i es van exaurir en qüestió d'hores, dies. Llavors, què passa? Que hi havia una llista que es triplicava, de fet, els ajuts establerts a Catalunya, no?, per comunitats, i llavors es va esgotar. Hi ha una llista d'espera. Tot i això, la instal·ladora, nosaltres el que veiem és que us acostumen a incloure aquests ajuts, no?, el que tocaria, i bueno, i us sumaríeu a la llista aquesta. Això tot dependrà també si s'amplien més i a veure com van avançant. Nosaltres, francament, us comentem que no hi compteu gaire amb aquests. O sigui, no els descarteu del 100%, però que són complicats d'aconseguir. Llavors, ja passaríem als tràmits o com es realitza els passos a seguir. Ara el que volem fer és esquematitzar una mica tot el que hem estat comentant i què podeu fer un cop arribeu a casa. No? Passos.
Doncs promoure acord de comunitat. Si inclús busqueu més persones de la comunitat que estiguin interessades, creu un grup motor o saps que mica en mica que ajudi a fer la feina de cerca, d'informació, després doncs, aquí doncs, us pot anar a favor no? a l'hora de convèncer la resta d'habitatges, de veïns i veïnes. Llavors es tracta d'això, d'aconseguir amb la finalitat de poder informar correctament i convèncer. Llavors comencem a demanar pressupostos, bonificacions, ajuts i les condicions per al muntatge. Nosaltres recomanem doncs, això, que demaneu a la instal·ladora l'estudi de consum i dimensionament de la instal·lació. Poques ho fan, però bueno, proveu. I com a mínim tres instal·ladores, perquè una, bueno, no sabem si ens dona bones dades, si són bones, dolentes, amb dos doncs ja podem contrastar, però amb tres ja hi haurà dues almenys que s'assemblaran més i podrem doncs, començar a diferenciar, a veure quins són els punts claus, el que ens interessa més. Podem utilitzar diferents variables que nosaltres creiem necessaris, per exemple, proximitat de la instal·ladora, confiança, si coneixem alguna persona que també ha instal·lat i ens dona un feedback positiu de la instal·ladora, demanem referències, això sobretot. Preus, què ens incorporen a l'oferta, el tema de bueno, manteniment, veure tot allò que ens incorporen dins de l'oferta i les gestions que ens incorporen també. És important el tema de manteniment en les plaques o realment? Perquè a vegades també fa una mica d'èmfasis algunes que sí que t'agrada jo perquè t'incorpora aquest manteniment, però realment és molt important el tema de manteniment de les plaques? No, bueno, recordo que en Jordi li agrada molt respondre aquesta pregunta. I quasi donaré quasi la meva opinió més personal que no pas l'opinió de consens tècnic. A veure, la nostra experiència diu que el manteniment no és exigent. No cal fer massa cosa. Però el que sí que és molt important és que la instal·lació estigui monitoritzada. Monitoritzada, de fet, pràcticament totes... això sobretot és el venedor de l'inversor. L'inversor ja té un sistema de pujar dades a la xarxa. Llavors, el que fan quan compres una instal·lació d'aquestes és que t'obren pas a aquestes dades. I a més és una cosa que és molt atractiva perquè et diuen, mira, et podràs descarregar una app i podràs veure les dades instantànies. No? Llavors, això sí que és interessant perquè el que li pot passar a una instal·lació és que alguna placa fallés amb el temps o amb el temps l'inversor deixés de tenir rendiment. Llavors, però dic això amb temps, és a dir, el més probable és que els primers anys de vida d'una instal·lació quasi no calgui fer-hi res. El que sí que ens diuen els instal·ladors és que ens diuen, home, però és recomanable el millor que d'aquests temps, que tampoc ens ho saben dir exactament, és a dir, netejar les plaques perquè a mesura que es van embrutant, per exemple, períodes que passin, períodes molt llargs on hi hagi pluja de fang o que hi hagi presència d'ocells, les plaques es poden embrutar. Si no plou, no es renten, no s'autorrenten. No? Llavors, aquí sí que potser no tenim molt avaluada quina pèrdua de rendiment es produeix per no netejar les plaques. Això, les dades no les tenim molt exactes, però no són instal·lacions molt diferent a una tèrmica. Una tèrmica sí que una caldera o una aerotèrmia, bueno, l'aerotèrmia no tant, però aquestes sí que són instal·lacions que rutinàriament, inclús per reglament, necessiten un contracte de manteniment i s'han de fer operacions periòdiques. En la fotovoltaica, no. Sembla que no, però la monitorització i la consulta per part del mantenidor, de l'empresa de manteniment, encara que sigui en un període molt llarg, de detecció de baixades de rendiment, això sí que és important perquè llavors el que s'ha de fer no és un manteniment, sinó és un correctiu, perquè millor s'ha de mirar a detectar si hi ha una filera de plaques que no funcionen o una placa s'ha espatllat i bloqueja la producció d'unes altres, o si l'inversor està perdent eficiència, que això seria a mig llarg termini. Llavors, sí, llavors, el que sí que és veritat és que és una instal·lació que tard o d'hora quedarà amortitzada. Tothom promet vides útils de 25 anys, però sí que és veritat que a partir de l'any 12, 13, 14 hi haurà baixada de rendiment, degut a dues coses, les plaques ja no produeixen tant
i els inversors també perden l'eficiència. Fins i tot, a nosaltres tècnicament ens recomanen que, això ho estem fent amb instal·lacions municipals, eh? Que cada això, entre 12 i 14 anys seria substituir l'inversor, canviar-lo, per recuperar l'eficiència. Però fora d'això, el manteniment no és exigent, però sí que és necessari tenir-lo contractat, eh? Però és una instal·lació elèctrica i reglamentàriament has de tenir manteniment. Ocells, heu tingut algun problema amb ocells? Bueno, pot passar això, llavors amb el tema de neteja, això dependrà de l'instal·ladora. Pot ser que algunes instal·ladores diguin, bueno, si hi ha una pedregada, que no acostuma, però un ocell que ha passat, doncs aquí s'hauria de contractar un servei d'alçada, com es diu, serveis de treballs en alçada que vingui a netejar la placa en el cas que no es pugui accedir fàcilment, que suposo que són la majoria, però hauria de venir algú a fer la neteja. He sentit a parlar que estan començant a investigar, a veure sistemes de neteja amb drons, però bueno, veurem fins on evoluciona això. De moment el que tenim sobre la taula és això, que si passés això es veuria reflectit amb la producció elèctrica, llavors aquí saltaria una alerta o ens donaríem compte de que està passant alguna cosa i hauria de fer-se efectiu. I si en l'hipotètic cas de que hi és una pedregada però forta, perquè les més, a no ser que caiguin com van a Girona, no? van caure unes pedregades molt molt fortes, què dius? Una cosa que lliga amb el que diu el Roger, el que sí que és molt important és tenir assegurat la instal·lació. Això sí que és molt important. Nosaltres no tenim constància de que hagi passat res important en cap instal·lació privada, ni a les públiques tampoc. Però com que el temps està tan boig i amb els temes del canvi climàtic no saps mai què, però és a dir, ja les instal·lacions estan molt ben calculades respecte a fixacions, són instal·lacions que no surten volant, no tenim cap antecedent d'això, ni i amb lo de la pedregada, que suposo que és lo de la Bisbal, oi? Jo no tinc massa informació d'això, no sé si tu, però en principi, si la tens assegurada estaràs més tranquil i tranquil·la, això segur. Això el contracte ha de quedar clar, que us ho diguin. Val? Llavors passaríem a l'acord comunitari. Un cop les us han fet els pressupostos, doncs incloure, no?, dins de l'acord la cessió de les zones comunitàries, l'empresa instal·ladora, la participació econòmica de cada habitatge i l'acord de repartiment també, que quanta energia es quedarà cada habitatge. Nosaltres tingueu la sensació que funcionen bé. Al final ja... O sigui, és molt bona pregunta. Ja no tenim instal·ladores concretes, però sí que tenim uns inventaris on podeu anar a revisar, a veure instal·ladores, però és un treball més que heu de fer. Sí, no, perquè teniu almenys els 10 millors, no sé, o els 5 millors. És que nosaltres no podem recomanar. No, teniu més experiència que vosaltres, sí. Que feu més instal·lacions que no, a nivell particular per a una, no? Hem vist que... La teva o l'edifici que sigui, sí. No? Hem vist que hi ha hagut algunes comercialitzadores que han treballat amb instal·ladores i que han arribat a publicar amb qui han treballat, no amb les instal·ladores. No? Però vaja, això ho heu de revisar i si busqueu, pregunteu, segurament trobareu fàcilment. Llavors, sí? Tinc entès que, tornant a lo d'abans, sigui particular o sigui comunitària l'instal·lació, les majories no són les mateixes en l'acord de la comunitat. És així, no? L'acord, o sigui, et refereixes... O sigui, el que es necessita és majoria simple de propietat. Sí, això seria quan la instal·lació, tinc entès jo, sí. És d'un particular, o no, al contrari, quan és comunitària, però quan és per un particular només, i fa la instal·lació, llavors amb majoria simple, no, encara més simple que aquesta simple que seria el 50% dels vots.
Si, si és un espai comunitari, es necessita majoria simple. Si la instal·lació s'instal·la en un espai comunitari, el que diu la llei, el decret llei del llibre 5 del Codi Civil de Catalunya, que és el que mana aquí, és majoria simple de propietaris, persones propietàries. Jo tinc entès que si la instal·lació és per un particular, és més minsa la... Bueno, no. Sí, per aquí? Jo encara no tinc clar, si imagineu-vos que fos només per la comunitat, ¿vale? Perquè pot passar, jo crec, bastant típicament que és limitat l'espai que hi ha i per tant amb les despeses comunes ja és, pràcticament es gasta tota l'energia que es pugui produir. Mm. Bueno, imaginem-nos que aquest fos el cas, si només es vol posar comunitari. Aleshores, no em queda clar, vale, imagina't que surt amb majoria simple, sí. 51%, l'altre 49%, aquests veïns que estan en contra, han de pagar la seva part de la instal·lació, sí, sí. No? Això independentment sí, sí. De que... Sí, sí. Llavors, clar, és cert que després podem entrar en conflictes econòmics, però aquí s'haurà de veure com es pot gestionar, perquè és cert, no podem obviar que igual no tothom es pot permetre. Òbviament, o sigui, crec que estaríem parlant d'una instal·lació que no requeriria de molta inversió, però en el cas que hi hagués algun habitatge, una família que no pogués pagar, doncs mirar, intentar gestionar-ho i veure com es pot fer. No pogués o simplement que no pogués, eh? Mm. Però això com qualsevol altra inversió que ha hagut de fer la comunitat. Mm. Llavors aquí l'única cosa és que tindríem un 5% de línia, això sí. Segur. Tots els veïns perquè tots han de pagar-ho. Això segur. Mm-hmm. Val. Bueno, i llavors un cop ja tenim l'acord de repartiment, doncs vistible, sí? Ah, en fill d'això. Si en la comunitat només hi ha 10 persones de 20, que vulgui imposar-s'ho, han de tenir majoria simple també, que crec que va en línia amb el que... Sí, sí, o sigui, la suma ha d'arribar, bueno, a 51, entenc, no? 51%. Sí, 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 perdó, igual hem dit 50 o... Sí, per, no? Per allà ho han mirat... Hay un decreto del Ministerio de Industria, del Gobierno, que es un tercio para, no se necesita la mayoría simple. Lo que pasa es que todos los administradores, para no tener contenciosos, se pasa a mayoría simple. Pero en el decreto del Gobierno de España es un tercio para poner fotovoltaica. Però nosaltres aquí el que... No de ahora, desde junio de este año. Sí, però... Però, ja te vuelvo a decir, los administradores están en contra de esto porque podría generar conflictos. Pero si, por ejemplo, una persona quiere ponérselo en la zona comunitaria y un tercio de la comunidad dice que sí, un tercio, ese señor tiene derecho a poner las placas en el tejado de la zona comunitaria. Aviam, situem i a veure si ho entenem el tema, què vol dir majoria simple. Majoria simple vol dir que només que n'hi hagi un que voti a favor i la resta no votin en contra, fixeu-vos el cas més extrem, eh? Si no hi ha vot en contra de la resta, això ja és majoria simple. És a dir, aquí hi ha tres posicions, que estiguis a favor, que estiguis en contra o que t'abstinguis. Vale? Per tant, si tota la comunitat excepte una persona s'absté, és a dir, no manifesta el seu vot en contra, que a més no cal que sigui en la reunió. A millor en la reunió no venen tots els veïns i veïnes i després hi ha un mes perquè alegar l'acte aquella i poder manifestar si estàs en contra. No? Però la majoria simple és, o sigui, no cal arribar ni al terç. La majoria simple vol dir que hi hagi més vots a favor que vots en contra. I per tant, a lo millor no cal ni arribar ni al 51 ni al terç. Val? És a dir, creiem que dir, escolta, si no participeu, deixeu, no voteu en contra, deixeu que els que... Exacte. Aquest és... Fixeu-vos que la modificació del Codi Civil, del llibre 5è, no ho poso, ho diu aquí, el llibre 5è, oi? És el llibre 5è. És molt recent, és de desembre de l'any passat, és molt recent. És a dir, està feta ad hoc, expressament, per facilitar que les instal·lacions fotovoltaiques no hi hagi unes posicions de bloqueig a l'hora de decidir-ho. Vale?
Bueno, llavors ja podríem tirar endavant amb el repartiment. Els permisos, això ja s'encarregaria la instal·ladora, ho hem afegit aquí perquè ho tingueu en compte, però vaja, a partir d'aquí ja seria la instal·ladora qui vagi fent tots els tràmits. Llavors, tota la presentació o comunicació prèvia d'obres, llicència municipal d'obres, en principi, bueno, us poden anar acompanyant, perquè les instal·ladores ja tenen recorregut en aquest sentit. Val? I amb la documentació que hem comentat ja prèviament. Val? Llavors, bueno, també un resum dels permisos, la distribuïdora, sol·licitud de permisos, la inscripció al Registre d'Autoconsum de Catalunya, el mateix, el que comentàvem. Això ho va gestionar, us va ajudar la instal·ladora, i finalment el document de posada en marxa del punt de connexió de distribuïdora. És important anar fent el seguiment de l'aprovació, veure què està passant. Ara ja ha sortit una llei que limita, en el cas de que hi hagi la sol·licitud d'alta, de subministrar, o sigui, de central de generació, si la distribuïdora no diu res, es pot penalitzar la distribuïdora. Hem vist que les distribuïdores han allargat molts processos, sobretot aquí a Sant Feliu, la distribuïdora que hi ha, Endesa Distribució, i llavors amb aquesta incorporació en l'obligatorietat que té la distribuïdora, si té la sol·licitud per part de instal·ladora de que ha d'instal·lar ha d'afegir el comptador de generació, perquè és aquí on està el quid de la qüestió, és important que la instal·ladora tingui claríssim quines condicions ha de complir l'espai on anirà el comptador de generació, perquè si no compleix els requisits, això sobretot treballeu amb la instal·ladora, que ho tinguin molt clar, perquè hi ha uns requisits tècnics que ha de complir aquell espai, doncs la distribuïdora pot posar esmenes i llavors si respon la distribuïdora s'allarga el procés. D'acord? Si diu que hi ha alguna cosa que no està bé, doncs, per tant que s'assegurin a principi de tot que està bé l'espai on ha d'anar ubicat el comptador de generació. Val. Llavors, ja després aquí tenim uns contactes i bibliografia que està penjat. Sí, fem una pregunta? Sí, sí, sí. És que és un aspecte de les majories de les quals parlàvem abans. Ah, sí, tant, endavant. Els acords que es prenen per l'àrea simple al llibre 5 del Codi Civil de la Catalunya sembla que és que han de contemplar dues majories simultàniament. La primera, de la majoria simple de les quotes de participació i alhora, o sigui, les quotes de coeficient, i alhora el nombre de persones, és a dir, en el cas que heu dit que una persona votés a favor, no es tindria aquesta majoria simple de quotes de participació. Bueno, si no hagués en contra, sí, perdó. No hi ha en contra. Si us sembla, com que hi ha preguntes, però igualment avui tenim una experiència que ens interessaria molt que ens l'expliqués el veí Ramon, que avui l'hem convidat per veure si perquè ens expliqui doncs com ho ha viscut aquest procés de en Ramon, a la seva comunitat han aconseguit posar un comptador de generació, així que per nosaltres és un heroi, no? En aquest cas. Bona tarda. Jo he portat aquí la documentació que nosaltres hem tingut de fer a la comunitat i tot el que han explicat aquí doncs tot és així. Jo el meu exemple és de que us volia parlar de com hem començat nosaltres com a comunitat per poder posar les plaques fotovoltaiques. El primer que vam fer com a comunitat va ser fer una reunió en la que un dels punts del dia fos parlar de la fotovoltaica. Ho dic perquè tot això es demanarà després, ho demanaran Hisenda o en aquest cas ho demanarà a l'Ajuntament per poder tindre la bonificació de l'IBI. És una reunió amb la que hi ha la gent que va participar i el coeficient de la gent que va arribar a aquesta reunió. Val? Les votacions que van sortir i això. I després, posteriorment, vam tindre de fer una altra reunió en la qual està en aquesta reunió el coeficient de repartiment, que és el que hem parlat abans, el coeficient de repartiment. En el nostre cas té que ben clar el repartiment per cada veí. Això és important perquè després... Disculpa. No ho he de parlar amb aquest? Sí. Val?
Llavors, això són dues coses imprescindibles que quan han parlat abans de la documentació que es necessita aquí a Sant Feliu per demanar el 50% de l'IBI, és aquesta fulla que vaig anar a buscar directament a l'Ajuntament, en la que està posat, com han dit aquí, la cèl·lula d'habitabilitat, la còpia de les obres, i després em van posar a boli, això antes d'ahir, a l'acord de finançament, que també té que estar aquí vosaltres, com es pagarà això, i a l'acord, diguéssim, del repartiment d'autoconsum, que són aquestes dues fulles que us poso aquí. Us ho dic perquè els passos s'han de fer, diguéssim, ara que diguéssim principis d'any i que cada comunitat hi ha la reunió ordinària, seria interessant, en el cas de que, el que hem dit abans, un grup de gent, dels veïns, que estiguin interessats en això, doncs seria interessant que ho posés el president o ho posés l'administrador a l'ordre del dia, parlar de lo que és la fotovoltaica. A partir d'aquí, doncs, si hi ha unes votacions i la gent es posa d'acord que vol sentir-ne parlar i vol tindre, doncs, pressupostos, vol tindre idees i vol tindre, doncs, la possibilitat de fer-ho, doncs, a partir d'aquí ja es comença a treballar doncs, un grup de gent, com he dit abans, de cada comunitat, i llavors es demanen pressupostos, es van a mirar. I una altra cosa que no s'ha parlat, o almenys no he sentit, en les comunitats, qui mana és el terrat. El terrat de les comunitats, la superfície que tinguem útils, són les que marcaran les plaques que es poden col·locar. Per tant, per molt que cadascú necessiti 3 o 4 quilowatts d'energia pròpia, si el terrat només poden ser 40 plaques i hi ha 20 habitatges, seran dos per placa i produeixen el que produeixen. Vull dir, no ens podem pensar que això és la panacea. Simplement, el que serà una ajuda per lo que és el consum propi de cada un, estarem, diguéssim, gastant menys energia, diguéssim, de la xarxa, i després el que és important ara actualment al poble de Sant Feliu és les bonificacions que tenim d'IBI. Aquí posa 5 anys, l'any que ve aquesta gent ja volen baixar-ho 3, però bueno, aquí diuen 5, però... Una pregunta, Ramon, que és que et comentava que si podies explicar sobretot com va sorgir la proposta i com la veu anar desenvolupant. Bueno, és això que hem dit, gent de la comunitat. I quins bloquejos us veu trobar a l'hora de tirar endavant la instal·lació? Sí, això, clar, si l'orientació està a sur, està a est, està a oest, doncs aquí determinarà. Això és important, doncs, que l'instal·lador que vingui, que el que té de mirar és precisament, a mi m'ho va fer una persona que per exemple està aquí i és de Sant Feliu, és l'empresa d'aquí de Sant Feliu, i llavors, doncs, clar, el que miren exactament és l'orientació, perquè és absurd posar 100 plaques i que 40 estiguin orientades al nord. Vull dir que, clar, ens poden vendre de que, bueno, aquí caben, aquest terrat és perfecte, tot pla, aquí caben 100 plaques, posem 100... Bueno, sí, però si la meitat no funcionen, doncs és absurd. Per això que és important, doncs, fer-ho amb gent que tingui coneixement, que porti molt temps amb això i precisament doncs, això és molt important. Val, per allà hi ha una pregunta. Ramon, això que has dit que si el terrat és pla, si el terrat és com a totes les comunitats d'aquí Majuí, de la zona de Sant Feliu, que totes són a quatre aigües, llavors aquí hi ha superfície. Sí, es poden inclinades. És que les plaques, de fet, es posen inclinades. Les plaques no es poden posar planes, es poden inclinades. Jo tinc les fotos aquí de casa, i les plaques van inclinades al terrat. Sí, van així. Però la superfície, per si usar la placa inclinada... Hi ha uns suports. Si el terrat és pla, el que es fa és posar un suport perquè quedi inclinat. Sí, ja. Això és la part nova, perquè des de la meva terrassa jo veig tota la part nova de Majuí, de Sant Just, i totes són planes, totes les cobertes són planes, els terrats, i llavors estan col·locades... Sí. Però a la zona de Sant Feliu, tot, o sigui, els blocs, el terrat dels blocs no són plans, perquè són terrasses comunitàries, amb la qual hi ha la teulada és a quatre aigües. Ja t'entenc, i caben molt poques, perquè clar, els dúplex tenen a dalt la terrassa, doncs és el que hem dit, que clar, si caben poques plaques, llavors poder no és rentable fer-ho. La teva comunitat de quina manera? Bueno, no, era una comunitat de quatre aigües, llavors s'ha fet a sur i és, vull dir que és la zona d'on surt el sol i cap a on es posa, no cap al sur. Llavors s'ha pogut posar més plaques. I jo el que us volia dir, que aquest senyor deia que fer-ho individual o això, ara actualment posar plaques aproximadament per cada veí pot sortir, parlant de xifres, uns 2.000 euros o 2.000 i poc per veí. Posar un exemple així una mica global. Si l'IBI que pagueu aquí al poble
esteu pagant 800 euros a l'any i la bonificació són 400, és que es paga sol. És que estem parlant que en 3 anys esteu... Per això és absurd de que algú digui que no i tingui de pagar la part proporcional de la comunitat, perquè si, per exemple, la comunitat té un 20% de la producció, cada veí, encara que digui que no es vol connectar, tindrà de pagar 300 euros com a mínim per posar les plaques comunitàries, per això. Si la resta ho està restant a l'Ajuntament de l'IBI, és que és absurd dir que no. És que qui digui que no, és que no ho entenc. Vull dir, a casa ens hem posat tots d'acord. Som 16 veïns, hem fet un 5% per veí i un 20% per la comunitat, per l'ascensor, pel pàrquing i tot. Això es pot dividir en dècimes. Si vol una persona, es posen d'acord i són 5,25, doncs 5,25 per veí. Això depèn dels veïns i depèn de la comunitat el que gasti. Vull dir que no... I el risc, el RAC i tot això que demanen aquí, pues està tot per aquí. Vull dir, són documents, això és el RAC, això és el risc, però tot això ho fa la instal·ladora. Vull dir que això nosaltres no ens hem de preocupar. El que sí que ens demanaran, que aquí és de la comunitat de García Nieto, per veí, cada veí de García Nieto, ha d'entregar un document amb la que estigui el número del catastre, perquè evidentment l'impost que es treu és del catastre, té que haver un rebut, té que haver-hi un rebut de la llum i el DNI de la persona. Això són veïns d'allà, cada veí ha entregat la seva documentació. Llavors, en tota aquesta documentació es va i s'entrega aquí recaudació de l'Ajuntament, i llavors quan entregues a l'Ajuntament aquest paper, t'entrega un paper d'aquest conforme està sellat que s'ha entrat la documentació dels veïns. Val. Ramon, sembla que hi havia preguntes. Aquí primer i després anem allà. Imagineu que és un cas en què hi ha poc espai, llavors s'ha fet una estimació de la despesa comunitària i imagina que es poden posar 40 plaques, però 30 d'aquestes plaques ja es podrien utilitzar només per les despeses comunitàries. M'ho estic inventant, els números no són reals. Cada un va molta gent. Però doncs imagina't que es poden posar 20 plaques i 15 sobre, ja se podrien dedicar-se a la despesa comunitària. Només quedarien 5, o sigui, imagina que els percentatges fossin del 100%, doncs, per exemple, un 80% per les despeses comunitàries i tota la resta, percentatges per tots per cada veí. Una pregunta seria, es poden descomptar el 50% de l'IBI? Sí, sempre. Mentre hi hagi un comptador comunitari, que ja són dos, és la comunitat més gent, automàticament es pot fer... Però és que 80% per la comunitat té que ser una comunitat que tingui 20 ascensors i unes places de pàrquing perquè no... Un estudi que no estava bé, perquè això ens ho va dir. És normal, el normal. El tema que va venir es va dir una cosa així, a mi també em va estar llavors. No, el normal és un 10, un 15 per la comunitat i tota la resta pels veïns. Aquí hi havia una altra pregunta? Sí, una pregunta. Per exemple, hi ha un veí que solté i que el cap de setmana marxa i que es nega a posar o no vol pagar per el tema de que ell pràcticament no consumeix, no? O sigui, el seu rebut de llum és molt baix. Per exemple, ell hauria de pagar només el tant per cent o hauria de pagar... No estic parlant de nivell comunitari, o sigui, el comunitari tots per coeficient, tal. O sigui, a l'hora de repartir els consums, per pisos ha de ser igual o pot ser un veí 1%? Aviam, aquí el que s'ha fet a casa és que com que tothom té un comptador, ja clar, hi ha la gent que té el dúplex i teòricament gasta més i el coeficient és més, però a l'hora quan s'ha fet el repartiment s'ha fet igual, perquè hi ha un comptador, al quarto de comptadors un per cada un i el repartiment s'ha fet així. Es podia fer diferent, però és que tothom paguem igual. Cada comunitat pot ser totalment diferent, però bueno, sí. Si l'estudi que fa l'instal·ladora diu, no, aquest veí, no sé, un 1% de l'instal·lació tindria l'estat. O sigui, es podria fer una... Sí, un 2% i l'altre el 8%. Però a pagar tindria de pagar el 8%. Clar, el que rebeix més, pagaria més, amb l'instal·lació... Sí, la part proporcional, però això ja cada comunitat... Sí, es pot fer el repartiment. Llavors, alguna pregunta més? Mal, sí. Espera, bueno. Per una banda, aquí a Mas Lluí hi ha moltes terrats amb xumanelles. M'imagino que això deu complicar molt la instal·lació de plaques elèctriques, perquè tinc entès, em sembla,
si no corregeix-me, que sí. Quan hi ha nombres deixa de produir totes les plaques, no? O totes les plaques. Bueno, això el que es fa es posen microinversors, però això són coses tècniques que això a l'instal·lador que vingui a mirar-s'ho, en aquest cas, doncs, ara parlarem, doncs, ja quan fan un estudi, es fa un estudi, perquè tingueu una idea, es fa un estudi, diguéssim, un estudi, això és una proposta per una comunitat, no? Això és una proposta. Llavors, quan es ve a fer, diguéssim, la proposta, es fa un dibuix, diguéssim, del taulat, es fan a on van les plaques... No, el micro. Ah, vale, perdona. És que amb això no estic acostumat, jo, amb aquestes coses. Doncs, quan es fan les propostes, es fa, diguéssim, una fotografia de com quedarien les plaques i llavors també, com que van senyalitzades les ombres, que hi ha ximeneies o hi ha la taulada de l'ascensor que sobresurt una mica més, coses d'aquestes, i llavors, per això, no, encara que la superfície potser sigui de 200 metres quadrats la taulada, igual només es pot utilitzar 40 metres quadrats, perquè la resta estan donant en or, l'altra dona molta sombra, o tens un bloc al veí del costat que és un edifici més alt que el teu, i clar, el teu queda més baix, i per molt que obtinguis molta superfície, si durant el dia tens moltes hores de sombra, és que no produiràs. I després, una altra cosa, que les plaques que siguin conflictives, diguéssim, es col·loquen a part, van enxufades a part, perquè per això és una tècnica ja, diguéssim, d'instal·lació. Això no vol dir que tot va o tot no va perquè estan enxufades amb el mateix, diguéssim, ramal. No, hi ha diferents ramals i les plaques que són conflictives s'acostumen a anar amb microinversors que funcionen, o optimitzadors que també, doncs, també fan que produeixin més. Vale, per temes de temps, fem una darrera pregunta aquí. Sí, només era per preguntar-te, es poden col·locar les plaques en parets verticals? Nosaltres tenim una vivenda unifamiliar i tenim un pati. Igual a mi el sostre està malament muntat. I jo no sé si a nivell vertical es pot posar o es poden posar. Se'ls poden posar. Tenen la seva, el seu temps de producció més grans. Sí, hi ha fabricants que estan especialitzats en plaques verticals. Se llama Onyx Solar, que és un fabricant americà que està en Ávila. El que fan és la envoltura de los edificios de cristal, ya las están poniendo en algunos, en el 22 arroba, en cristal fotovoltaico. Sí, sí, existeix, o sigui, possibilitat n'hi ha. El tema és que, bueno, hi ha... això sobretot, els temes més tècnics, preguntes sí, més tècniques, concretes, això sobretot ho podrà solucionar la instal·ladora, d'acord? Llavors, concloem ja, Ramon. Sí, no, això, jo sempre diria que aquí a aquest poble, precisament, havent-hi aquesta ajuda i bonificació de l'IBI, el que més que ha dit ell, sí que hi són, però és molt més complicat arribar a tindre altres bonificacions. Però actualment aquí, en 3 anys, el que és la inversió està recuperada. Vull dir, una cosa, que, i després a partir d'aquí, però penseu que en una comunitat, vull dir, potser ens estalviaríem 20, 25 euros amb el rebut de la llum cada veí, no és més, vull dir, no és més, perquè el terrat no dona per més. No. I per l'altre cantó, doncs la comunitat també baixa, diguéssim, el que també hem d'anar donant a la comunitat, perquè l'ascensor i totes aquestes coses doncs, estaran tot el dia tirant de llum de dalt. Per això que la quota potser doncs, també pot baixar 10 euros més de cada veí. Doncs tota aquesta ajuda, més a l'IBI, en 3 anys està amortitzat. Vale, doncs moltes gràcies. Vine, sí, ara passarem ja a la part final. Per no allargar-nos molt, el que ens queda de jornada seria... nosaltres hem parlat ara sobretot de l'autoproducció fotovoltaica, però com que aquesta és l'última xerrada que fem d'aquest cicle, sereu quasi els privilegiats de que nosaltres us explicarem una mica l'anunci de la propera temporada de la sèrie, que és que no, amb els temes de transició energètica no ens quedem aquí únicament, és a dir, hi ha tot un tema de que la transició energètica comportarà moltes més coses i molt breument, perquè això donarà peu a la nova sèrie, a la nova temporada, que és el tema de les comunitats energètiques. Roger, et sembla de fer una mica d'introducció ràpida? Bueno, doncs us explicarem breument que més enllà de l'autoproducció compartida, doncs, ara mateix des de l'Ajuntament estem impulsant una comunitat energètica. Principalment es proposa, bueno, estem treballant amb,
amb uns serveis de DAUS i Kilòmetre Zero Energy, que són les empreses que ens estan acompanyant en aquesta creació de comunitat energètica en format associació. La comunitat energètica no és autoproducció compartida, ara ho veurem, no? Però les comunitats energètiques sorgeixen des d'Europa, des de les directives europees, per canviar el paradigma energètic. Val? No només parlarem de plaques fotovoltaiques, que també de l'autoproducció, sinó que també del vehicle elèctric, de xarxes de flexibilitat, xarxes de distribució que seran molt més flexibles a l'hora d'incorporar doncs, persones prosumidores, no? Que seran consumidores i productores a la vegada, gestió, telegestió i molts altres serveis, xarxes de calor a través de biocombustibles o biomassa. Bueno, això ja es anirà veient. Llavors, què podem aconseguir amb la comunitat energètica? Hem comentat que és necessari la figura d'un vehicle jurídic, d'acord? Hem de constituir aquesta associació. Pot ser el que s'està veient normalment ara mateix és que s'estan creant cooperatives o associacions. Per què? Perquè ara veurem en què consisteix, però que cal aquest vehicle jurídic, aquesta entitat jurídica que aglutini a persones, associacions, administració, pimes locals. I aquí el que s'aconseguirà amb tot això, perquè es proposa des d'Europa, és per reduir costos, per autoproduir l'energia necessària, sobretot. No? Nosaltres necessitem energia per funcionar, per moure'ns, per cuinar a casa, doncs, que produïm nosaltres aquesta energia. Aconseguir ingressos, sobirania energètica, és a dir, que podem decidir nosaltres sobre les decisions que decidim en temes de serveis i activitats en base de l'energia, estabilitat i predictibilitat de despesa energètica i participar de la transició energètica, nosaltres com a ciutadania organitzada. Llavors, aquí volem breument explicar la diferència, que l'autoproducció compartida és el que m'ha estat explicant avui, no? L'autoproducció compartida no només es pot fer en blocs de pisos, sinó que també hi ha una normativa que permet fer-ho amb altres blocs de pisos o amb altres habitatges. Llavors hi ha una limitació de principalment a la potència màxima admissible del punt de subministrament o com a molt fins a 100 kW per fer l'autoproducció compartida. La distància de 500 metres si la instal·lació està sobre sòl o de 1.000 metres de moment si és sobre teulada. Llavors aquesta normativa fins fa poc era fins a 500 metres però ha anat canviant i això és important també. Llavors, recordeu que qui mana, qui realment mana són els comptadors. Llavors, aquesta autoproducció compartida també funcionaria per habitatges en diferents espais, sempre que compleixin aquestes condicions i continuaria l'empresa distribuïdora recopilant les dades dels comptadors de generació corresponent i les dades del consum dels punts de subministrament que estan participant. Llavors s'assignaria a l'administració de producció bueno, i tot el que hem estat explicant avui, no? la sessió d'avui. Llavors veiem que això vindria a ser un radi, em sembla que aquest eren els de 2 km, si realment, que és el que ja s'està sol·licitant, un radi de 2 km que ja podia abarcar tota la ciutat, per descomptat, llavors ja es podria fer autoproducció compartida entre totes les persones, tota la ciutadania. Llavors, i això ho hem explicat avui. Llavors, les comunitats energètiques, per què? Doncs perquè provenen de... Bueno, hi ha dos conceptes que s'han establert, que són les comunitats ciutadanes d'energia, que encara no s'ha transposat, i les comunitats d'energies renovables, que sí que s'ha començat a transposar el Real Decret 23/2020, però encara no està desenvolupada. Val? Cal desenvolupar el marc jurídic. Llavors, què entenem per comunitat energètica? Per tot el que s'està veient des d'Europa, a nivell estatal, doncs persona jurídica, val? Aquesta entitat de la que parlàvem, ja sigui associació o cooperativa, en la participació oberta i voluntària, és a dir, tothom hauria de poder participar, sempre i quan efectivament controlada per les persones sòcies, membres, que siguin persones físiques, pimes o entitats locals. Val? Desenvolupi projectes d'energies renovables, eficiència energètica, mobilitat sostenible, propietat d'aquesta persona jurídica, val? Ja sigui associació cooperativa, i
que la finalitat sigui proporcionar beneficis mediambientals, econòmics o socials a als seus membres i persones sòcies a les zones locals on operen, en lloc d'aconseguir objectius financers, beneficis econòmics. Llavors, quines funcions podria exercir o quins serveis, quines activitats? Doncs una d'elles podria ser l'autoproducció col·lectiva, val? Però es pot fer o sigui, una autoproducció compartida o col·lectiva, ja hem vist que no cal constituir una figura jurídica. Ho podem fer a la nostra llar o simplement amb un acord de repartiment, a un document on s'estableixin els punts de consum, que estigui enllaçat amb la central de generació, les plaques fotovoltaiques. Però què passa? Que amb aquesta comunitat energètica doncs, pot ser més fàcil. Pot haver-hi algú que ens ajudi a gestionar-hi, no? Que es decideixi doncs, una persona s'encarregui doncs, de fer les gestions. Bueno, la contractació de conjunta d'energia, monitorització, gestió d'eficiència energètica, producció d'energia elèctrica, xarxes de calor, tots aquests serveis que poden arribar a desenvolupar les comunitats energètiques. I aquí són unes quantes i veurem si es va desenvolupant més al llarg dels mesos i anys. Llavors, finalment, aquí a Sant Feliu doncs, tenim la intenció i la voluntat ferma de, com a mínim, crear-ne una i després l'objectiu també serà impulsar-ne més per si hi ha doncs, veïns i veïnes que es volen organitzar per crear-ne de noves. Llavors, com a mínim, han de tenir 3 persones físiques, ja siguin persones físiques o jurídiques. L'únic que pels ajuts del CE Implementa en demanaven 5. Qui pot participar? Ajuntament, entitats locals, amb una primera fase de creació, que és el que hem proposat nosaltres, i després, amb una segona fase, la voluntat és ampliar-ho a veïns i veïnes. Val? Objectiu, promoure instal·lacions d'autoconsum col·lectiu per totes les persones sòcies, però no només això com a mínim. Després, tots els altres serveis que hem estat parlant i que entre totes les persones participants doncs, ajudin a tirar endavant doncs, diferents projectes. Això ha sigut una introducció molt breu. Això és el que treballarem una vegada tinguem doncs, el marc una mica preparat. Però bueno, jo crec que en principi, perquè ja és una mica tard, ja portem molta estona de xerrada, llavors el que sí que faríem és fer el tancament de la jornada. I llavors li demanaria, si us plau, al Manel Leiva, que és el regidor de Medi Ambient i de Mobilitat. Una pregunta molt curta i important. Sí. Els associats d'aquesta comunitat energètica també gaudiran dels beneficis fiscals de l'IBI? Si fan autoconsum compartit fotovoltaic, sí. Val? Per cada acció energètica que estigui prevista en l'impost, sí. Per si sola, no. Si sola, per constituir una comunitat energètica no tens bonificació, però si la comunitat aquesta el que fa és promoure instal·lacions fotovoltaiques en teulades dels seus associats o altres teulades, doncs sí que tindrien aquesta figura. Però de moment tampoc no podem ampliar molt les figures de bonificació perquè estan limitades per la llei d'hisendes locals. És a dir, qualsevol cosa no es pot bonificar i aquí tenim una mica un límit. Per exemple, sí que podem bonificar el vehicle elèctric. El vehicle elèctric el podem bonificar en l'impost de circulació, impost de vehicles de tracció mecànica, es diu. Val? Però no tot és bonificable perquè tenim un límit legal. Val? Se hicieron una serie de pruebas piloto en algún pueblo, se cogieron un par de pueblos pequeñitos y se ha hecho exactamente esto. Y lo que al final ha derivado a que es una... generan como una única entidad. Entonces negocian el contrato del suministro del kilovatio de la luz, que es lo que les sale. Y lo que han hecho es una instalación, te vuelvo a decir, esto se suelen hacer pruebas piloto en sitios concretos en la geografía, pues se han hecho 2 o 3 pueblecitos. Yo conozco el caso uno de Burgos, que está en Burgos, que hace unas semanas que está en funcionamiento. Y lo que al final han hecho es que se han unificado como si fuera una compañía eléctrica, que es una compañía eléctrica que le suministra ya el precio pactado a todos. Y lo que han hecho es una pequeña instalación afuera del pueblo, o en este caso en zonas comunes, y
se han sumado los tejados de los distintos sitios que han visto que eran factibles. Porque lo que usted decía, uno puede tener que su casa está al norte, y yo quiero poner, pero claro, al norte no puedes poner placas. Vete de vacaciones a las Canarias que ganarás más. Sí, sí. Sí, esto que comentabas és la funció de comercialitzadora elèctrica i de distribuïdora elèctrica. Això ho pot fer una cooperativa, una associació no. Una comunitat energètica que sigui associació no ho pot fer, però si és una cooperativa, sí. Val? Bé, doncs, en principi li donaria la paraula a Manel Leiva, al regidor de Medi Ambient. Gràcies. Gràcies. Bé, jo una mica abundant amb aquesta última qüestió. Jo crec la idea de tot plegat és saber que una comunitat energètica transcendeix una comunitat de propietaris, de propietaris de finques, d'acord? Aquesta és la idea clau i aquesta és la idea de que les instal·lacions no han d'estar necessàriament al mateix lloc, és a dir, jo em puc associar amb l'edifici del costat i per això no necessito ni constituir una comunitat energètica. El que passa és que per agregació és com tota la vida. Vull dir, si ens agreguem molta gent, imaginem que mig barri Masluí agafa totes les seves plaques i es constitueix en comunitat energètica, doncs tindrà avantatge segur, perquè en primer lloc podrà negociar preu amb la companyia distribuïdora, vale? Però comercialitzadora, perdó. Però més enllà d'això, la idea és aquesta. La idea és que s'està desenvolupant un marc legal que permetrà anar molt més enllà. I després hi ha un tema que ja em permeto, encara que jo no sóc el tècnic, però alguna cosa començo a saber ja. Ja hi ha una altra qüestió, que és els coeficients de repartiment, que està molt a les beceroles, que està començant, però el que és evident és que si un veí està a casa consumint i l'altre no està, però les seves plaques estan produint un excedent perquè no està consumint, claro, aquí l'assumpte és poder consumir-ho del teu veí. I evidentment, si jo consumeixo el del meu veí, és més, no puc pagar igual al meu, o sigui, no és tan car de produir com el que em cobra la companyia, i en canvi, a mi la companyia em cobra molt més del que em paga pel meu excés. És a dir, que si els dos veïns tenen un acord, que ara es pot fer per hores, ¿vale?, però que té certa complicació, aquí hi ha un guany per tots dos. Primer, perquè seria remunerat, el meu veí jo el remuneraria més del que li remunera amb ell la companyia el seu excedent, i al mateix temps jo li pagaria menys del que l'estic pagant a la companyia per la meva despesa que sobrepassa la meva producció. No sé si m'explico, però això que són els coeficients ara són estàtics, s'ha de fer mitjançant un contracte i és per hores, però això també està a les beceroles i ja funciona en algun país d'Europa. Hi haurà contractes, això serà dinàmic, ¿vale? Hi ha un problema jurídic ara mateix, però això acabarà sent dinàmic, però són en proves. Legalment no pot ser, podria ser dinàmic si tothom té la mateixa comercialitzadora. Sí, però això no és un repartiment dinàmic, és estàtic, estan definides les hores i els dies. Quan el que no ha avançat la nostra legislació encara és amb el repartiment dinàmic, que és això, que això pugui canviar durant el dia, d'acord? I és sobretot per un tema legal, no tant per un tema tecnològic, però això arribarà. I quan arribi, el que farà automàticament és qualsevol de les vostres instal·lacions que us poseu augmentar-ne encara més la rendibilitat, d'acord? Vull dir que és una inversió que ara és rendible, però és que ho serà molt més, o acabarà sent molt més. Bé, fet aquesta explicació, el que sí que volia també és primer agrair-vos la presència, agrair al Ramon també l'explicació amb l'experiència, perquè a l'Ajuntament podem explicar moltes coses, està molt bé, a més tenim uns tècnics que ho fan fantàsticament, però el millor de tot és que ja hi ha experiència de veïns i de veïnes que estan tirant amb la qüestió endavant. I això també és un, com es diu ara, un know-how acumulat, és un coneixement acumulat que està molt bé compartir, i per això vull donar les gràcies en nom de l'equip tècnic, però també de l'Ajuntament amb en Ramon. I donar-vos també les gràcies a tothom per haver assistit aquesta tarda. Nosaltres és una política aquesta que fem de foment de l'autoconsum i de l'autoproducció, doncs una de les polítiques importants d'aquest Ajuntament. Perdona, i un tema que no em volia deixar i que no me'l deixo, Jordi, perquè el tinc, perquè ha sortit alguna cosa, la bonificació continuarà sent de 5 anys en residencial. Això no està en qüestió, no és que no estigui en qüestió, és que està aprovada l'ordenança de no fa un mes encara, d'acord? Només hi escaig. I no sé com estem de plaços, crec que ja no hi ha hagut al·legacions, amb la qual cosa deu ser ferma, però segurament el portem
No m'he mirat l'ordre del dia sencer del ple que tenim el dijous que ve, però crec que en el ple del desembre tindrem l'aprovació definitiva perquè no hi ha hagut al·legacions o al·legacions que afectin això. Per tant, amb aquest tema educatiu, la bonificació del 50% és per 5 anys, continua sent per 5 anys, la qual cosa doncs, li dona això una amortització, ajuda a amortitzar tot plegat molt més ràpid. I res, simplement era això, traslladar-vos l'agraïment de l'equip de govern, del meu nom propi com a regidor de Medi Ambient, i continuarem fent xerrades d'aquestes, no sé quan farem el proper cicle, ja ho veurem, però són coses que volem continuar explicant perquè entenem que és útil, que és necessari, i a mesura que anem acumulant més experiència i més experiència en primera persona dels veïns i veïnes, doncs encara podrem fer explicacions més adients.